Aquest dissabte, la confraria de pescadors de Blanes celebrarà una festiva jornada per seguir donant visibilitat a la zona pesquera. La jornada s'encetarà a 6:15 de la tarda amb la inauguració del projecte Land Art. Per promocionar la jornada, des de la confraria de pescadors van passejar pels carrers amb un simpàtic calamar per repartir també els nous distintius peix fresc de la llotja de Blanes i recordar, sobretot a la població, que assisteixi a la inauguració del nou projecte. Land Art és un híbrid entre l'escultura i l'arquitectura per crear de la natura a la natura, situat a la zona on atraquen els vaixells. S'ha fabricat un mural amb 22 plafons amb fotografies i escrits que parlen sobre la història del port i la pesca de Blanes, instal·lat sobre una estructura de 40 metres de llargària, elaborat amb material 100% reciclat, procedent dels residus de plàstic de la mateixa confraria de pescadors. Per elaborar el contingut dels plafons, s'ha comptat amb la col·laboració de l'Arxiu Municipal, que expliquen la història del port pesquer al llarg del temps, que s'enceta amb el port natural que va ser clau per la fundació de la ciutat romana de Blandae fins al segle XXI. La segona part dels plafons també se centra en explicar l'actual activitat pesquera, així com el tipus de barques i arts de pesca, entre d'altres. Més tard, dins la jornada, es farà una altra inauguració, els capvespres del port, i es donarà el tret de sortida dels tastets arran de mar, on es podran degustar tapes de peix a preus populars, on hi col·laboren diversos establiments i empreses. La jornada tindrà un marcat caire festiu, ja que es comptarà amb diversos elements que hi contribuiran, com ara música, inflables i jocs infantils, entre d'altres.